Hola a tothom! Avui he decidit fer un vídeo explicant idees equivocades que es tenen sobre els Estats Units. Tòpics que sempre es repeteixen, que no són del tot veritat. En primer lloc, els hi diem a tots yanquis. I els yanquis, a la Guerra Civil Americana, eren només els del nord. Els del nord. Els del sud es deien els rebels, els rebels. L'altre tòpic típic és que el menjar americà és el menjar basura. El menjar típic és el menjar basura, el fast food, i això no és veritat. Perquè sí que és cert que n'hi ha bastant, però el menjar dels Estats Units n'hi ha mil i depèn de quin estat siguis, és com dir el menjar típic d'Espanya. Doncs depèn de quina zona estiguis, hi haurà un menjar típic o un altre, i en aquest cas als Estats Units tot depèn de quines migracions hi van haver i de quines cultures es van barrejar, i és molt interessant. No en parlaré de totes aquí perquè és un vídeo per separat, però és una cultura molt interessant. I a més també estan molt obsessionats amb el menjar sa. Trobes menjar sa a tot arreu, i les cadenes de menjar ràpid que arriben a Catalunya o a Espanya dels Estats Units normalment són les cadenes de menjar basura, però hi ha moltes cadenes de fast food aquí, de menjar ràpid, que són super sanes, i tots són amanides, i tots són sucs, i tots són menjars de color verd, i super sa. Vull dir que aquí tenen de tot. Un altre tòpic és que als americans els encanten les armes. Tenen una falera per les pistoles i per totes les armes. I no és cert. Hi ha gent que sí. Hi ha gent que els agrada molt les armes, però no és la majoria, no és el que es respira, i això ens arriba una mica de les pel·lícules, però hi ha gent de tot i pots parlar de qualsevol tema, i amb qualsevol opinió hi ha una mica de tot. Un altre és que els americans són uns fanàtics de Déu. Són molt cristians i molt creients. I sí que és cert que la religió està molt més extesa. De fet, hi ha molta barreja de religions, però la religió catòlica no és la predominant. Llavors, la manera que tenen de creure en Déu és una manera bastant oberta i bastant lliure, com que hi ha Déu, però és com parlar de l'amor, és com que no hi ha normes, és una cosa molt més espiritual que no pas dogmàtica. No sé si se m'entén. Una altra idea equivocada i un altre tòpic que corre per tot arreu és que com que la sanitat no és pública, si no tens diners no et curen i et mors. I si no pots anar a l'hospital i et mors. I aquesta no és la veritat. La veritat és que tu pots anar a l'hospital, pots no tenir ni un duro i et tractaran. No et poden deixar. Els metges han jurat el seu codi i t'han de cuidar sempre. Llavors l'altra cosa és que sí, que és costós econòmicament, però que encara que no tinguis diners et curaran i t'operaran i et tractaran del que sigui, i després ja s'ho trobaran que no pots pagar, però sempre seràs atès. I l'altre és que només es parla en anglès i tothom parla en anglès i ningú fa esforç per res. I evidentment, això són generalitzacions, i evidentment doncs, les generalitzacions surten per algun motiu, però la veritat és que hi ha un munt d'idiomes, l'idioma oficial és l'anglès, però hi ha un munt d'idiomes barrejats aquí dins, i pots trobar gent que parla tots els idiomes que vulguis. Pots aprendre idiomes aquí als Estats Units sense haver-te'n d'anar a altres països, perquè hi ha diferents comunitats aquí mateix que pots aprendre a parlar com un natiu. Un altre tema és el tema del clima, que a vegades la gent es pensa que només hi ha un clima aquí als Estats Units i que per les Navidades totes són blanques i a l'estiu tots fem surfing USA, i no és veritat. És un país tan enorme que si te'n vas cap al sud, si te'n vas a Florida, per Nadal estan a la platja, i si te'n vas cap al nord, te'n vas a Ohio i estan de neu fins aquí dalt, i te'n vas a la costa oest i a l'estiu fa fresca. És veritat que el clima canvia molt d'estat a estat, de zona on siguis, i pot ser molt extrem en unes zones i molt desert en unes altres, i també això ho fa interessant, i a la vegada fa que la gent viatgi dins els Estats Units per evitar el clima que no els agradi. Una altra idea equivocada és que als Estats Units és la cultura americana i hi ha només una cultura, i la veritat és que, com passa amb el menjar també, a cada estat hi ha un tipus de cultura diferent, i no són el mateix els costums del nord que les del sud, i depèn de quina història tingui aquella zona, doncs té una
barrejar de cultures diferent, depenent de la immigració que hagi tingut, i també és un altre tema molt interessant a estudiar. L'altre tòpic és que Amèrica contamina molt, així en general. I sí que és cert que les grans companyies que tenen més poder en el món, una de les més grans són americanes, i és cert que contaminen molt, però a nivell de ciutadans la gent està molt conscienciada, també estic generalitzant, hi ha gent que no, però la majoria de població està molt conscienciada amb el tema del reciclatge, amb el tema del reutilitzar, i ja sigui per un tema de màrqueting, perquè també els interessa, o pel que sigui, però la gent està bastant motivada amb el tema. I et trobes a moltes botigues, a molts supermercats normals, que hi ha una zona de granel, i t'ho posen molt fàcil per fer servir les teves bosses i per fer servir envasos reutilitzables. La veritat és que t'ho trobes a tot arreu, fins i tot aquí. Nosaltres estem en un poble a la muntanya que seria ben fàcil no parar-hi atenció perquè és tot molt verd i no te n'adones que el món està caient a trossos, però fins i tot aquí la gent està molt conscienciada. Un altre típic tòpic és que els americans són tots obesos. La veritat és que hi ha americans obesos, però no tots. Hi ha diferents tipus de formes i colors d'americans i dependrà molt també del poder adquisitiu que tingui aquella persona i dels recursos que tingui per alimentar-se d'una manera més o menys sana i dels recursos que tingui aquella persona per gestionar certs temes emocionals que li provoquen aquesta obesitat. I per últim, el concepte de parlen en anglès americà, parlen americà. I en realitat, segons la Universitat de Long Island, la Long Island University, tenen registrats més de 24 dialectes de l'anglès americà. Per tant, no és el mateix anglès americà que parlen la gent de Carolina del Nord que la gent que viu a Boston, o que la gent que viu a Califòrnia, o que la gent que viu a Alabama. I és molt interessant quan comences a aprendre anglès més ben après, que te'n pots adonar dels dialectes, perquè hi ha molta varietat i alguna és més fàcil que altres d'entendre. Això també hauria de reclutar l'Àlex per fer... Per això també hauria de reclutar l'Àlex per fer un vídeo, perquè seria molt interessant, perquè ell sí que domina el llenguatge. Jo tindré el meu accent de tota la vida i no hi podem fer res perquè no vam néixer aquí. Però és un altre tema molt interessant. De moment, aquesta és la llista que m'ha sortit. Intentaré a les xarxes socials, si penso en altres típics tòpics i altres curiositats, de també comunicar-ho a través de l'Instagram. Bàsicament l'Instagram és el que faig servir més, per compartir una mica tota la cultura que hi ha aquí i per fer una mica de pont, perquè a vegades tot el que coneixem és a través de Hollywood, que també està bé i també moltes coses són certes, però hi ha molt més dels Estats Units que això. I és interessant quan hi ha gent que viu a l'estranger poder aprendre altres coses. Si viviu a altres països del món també podeu compartir coses. A mi m'interessa molt tot aquest tema. I si teniu més preguntes i voleu saber més coses, o teniu idees o sabeu de tòpics que voleu saber si són certs o no són certs, potser jo no ho sabré, però ho podré preguntar i podré investigar si això és veritat i per què. I us ho contestaré quan pugui. Si us agrada aquest vídeo podeu fer clic a m'agrada, si no us agrada podeu fer clic a no m'agrada i podeu anar a mirar una altra cosa, no cal que em mireu més, però si us agrada us podeu subscriure en el canal, en aquell rectanglet vermell, i us avisarà quan hagi penjat més vídeos i així ens ho podrem passar bé tots plegats. Moltes gràcies! Adeu!